Sant Pol és terra de mar, però avui també ho és de vins, així que us mostrem tot el que ha donat de si la quarta mostra de vins catalans. El passat dissabte 29 de juliol, l'Envelat de la Platja de les Barques va acollir la quarta mostra de vins catalans, una mostra que també va comptar amb música i ball d'estil swing. De moment estem força contents per aquesta quarta mostra de vins. Enguany la novetat és que la fem a dintre de l'Envelat. Aprofitem un espai que tenim davant de la platja també molt més ampli, ja que tenim aquesta gran infraestructura. I aquest any també hem fet la novetat de ficar una mica més de música swing, perquè també torna a haver-hi molta moda d'aquest ball i també ens porta un públic que s'adiu molt amb el tema dels vins. El swing va ser el protagonista a la part de l'escenari, amb una classe oberta i música en directe. Em sembla molt bé, a més a mi m'agrada molt el ball, o sigui que em sembla fantàstic. Jo he estat ballant aquí perquè el meu marit no vol ballar, doncs he ballat aquí tota l'estona. A l'altra part de l'Envelat, les copes de vi i els tastets van omplir les taules i parelles, famílies i grups d'amics van degustar-ne les diferents varietats provinents de cellers ben diversos. Nosaltres tenim una distribuïdora, fem uns vins i un vermut i el que hem vingut amb aquesta fira és perquè col·laborem amb l'ADO Catalunya, amb una empresa que es diu Pecats, i sí que és cert que ens van dir que podíem vindre per fer una mica de publicitat amb els nostres vins. El que hem vingut aquí és que la gent conegui més els nostres vins i que al final tinguin una mica de lo que fem. Representem un celler petit de la Terra Alta, al preciós municipi d'Horta de Sant Joan. Venim d'una família de llarga tradició vitivinícola de com mínim 4 generacions i tenim un celler més grandot a Gandesa, però hem fet un nou projecte només en vinyes familiars. Així doncs, la mostra és un aparador per a molts cellers i empreses que veuen en aquest acte una bona oportunitat per publicitar-se i contribuir així al creixement del vi català i dels productes de la terra.